Bona tarda a tothom. Benvinguts tots en aquesta nova edició del Fòrum Social Pere Tarrés. Evidentment podeu seguir menjant, però aprofitem, com hem pogut dinar més de pressa aquí a la taula, com sempre, aprofitem per començar aquest fòrum i d'aquesta manera, quan més o menys acabeu de dinar, ja arribarem o estarem a prop d'arribar en el col·loqui. Vull agrair a la senyora Núria Marín el que hagi pogut venir a acompanyar-nos. No és la primera vegada que està a la Fundació, però sí és el primer fòrum, en aquest fòrum, per parlar-nos, a més, de Generem Economia per Garantir Drets. Serà interessant veure, perquè els títols ja sabeu que els interpreta el que els explica. Jo sí que voldria, a part d'agrair a l'alcaldessa, i també veig que hi ha diversos regidors de l'Ajuntament, voldria dir que amb la ciutat d'Hospitalet, que com sabeu diuen, i suposo que és veritat, és la segona ciutat de Catalunya, i si no el poble més gran, és una ciutat que ha evolucionat molt. La meva experiència personal va de quan era jo escolta i anava a fer jocs de ciutat per allà a Hospitalet Centre i em perdia, no sabia com tornar a casa. I era l'aspecte, clar, com podeu comprendre veient-me, això fa molts, molts anys, era l'aspecte d'una cosa una mica desorganitzada, com eren totes les ciutats, i van ser també durant molts anys totes les ciutats d'arredor de Barcelona, que van créixer molt i molt i desordenadament als anys 60, també 70, etc. Jo crec que els successius ajuntaments que hi ha hagut en aquesta ciutat han fet una bona tasca. Fa uns quants anys, quan vaig tornar-hi a anar, i més, de tal manera que ara us haig de confessar que és com comparteixo ciutadania entre Barcelona i l'Hospitalet, cosa que no m'hauria pensat mai. Doncs dic que la ciutat ha canviat brutalment i a més està canviant d'una manera, si voleu, sense fer massa soroll. Va canviant i va creixent i va creixent i ha sigut capaç d'absorbir una gran quantitat de la immigració que ha vingut de tot el món en els anys 2000, en el nostre segle. Evidentment hi ha molts problemes i n'hi seguiran havent precisament per això, però ha sabut acollir aquestes persones i ha sabut que fer que la ciutat no es trenqués. I bueno, crec que per això serà molt interessant sentir a la seva alcaldessa, que a més presideix un govern de coalició que és efectiu, malgrat ser de coalició, doncs treballen. O sigui, a part de discutir-se, que suposo que també us deveu discutir, fan coses. Per tant, agraeixo molt a tots els que ens acompanyeu en la sessió d'avui i a l'alcaldessa de l'Hospitalet el que ens hagi pogut dedicar a aquest fòrum d'avui. Bona tarda i bon profit. Diputada, regidors, regidores, president, director, delegat del govern i amics i amigues del tercer sector. En primer lloc, vull començar agraint a la Fundació Pere Tarrés les trobades del fòrum, perquè són trobades de sector, podríem dir, i això respon no només a una voluntat de fer aquest tipus de trobades de la Fundació, sinó que respon també a la voluntat de construir sector i volia fer-ho públic. I en particular a l'Oriol, però també el Rafa i el Jesús, que són les persones que han estat més vinculades a la taula i que en aquest afany de voler, no?, i de fer més fort el tercer sector social, crec que s'hi ha contribuït de forma molt, molt particular gràcies a la Fundació Pere Tarrés i d'altres entitats i fundacions i federacions que esteu avui aquí. Vull agrair també a l'alcaldessa, la Núria Marín, que ja m'ha dit que la tutegi, per tant, quan em refereixi a ella com a Núria, enteneu que és amb el seu vistiplau. Li vull agrair que ens proposés presentar-la com a taula i a mi personalment. Amb l'alcaldessa estem treballant moltes coses que afecten el seu municipi, que afecten el tercer sector, i estem treballant molt perquè, com deia l'Antoni, és la segona ciutat del país
i jo diria que té les coses, no, dolentes que pot tenir Barcelona, les desigualtats, les situacions d'exclusió, les dificultats, la crisi econòmica, però en canvi no té les avantatges que pot tenir una ciutat com Barcelona. Per tant, són els segons, però en realitat ho fan amb unes condicions segurament molt pitjors de les que ho pugui fer Barcelona, afrontar la situació de desigualtat i de crisi econòmica que hem patit aquests anys i que han coincidit amb els anys que la Núria ha estat alcaldessa, des del 2008 fins ara. Uns anys molt complicats, però que segurament diu molt a favor del govern, i en particular diria que malgrat les dificultats que l'Ajuntament de l'Hospitalet i també molts altres ajuntaments han patit tots aquests anys, doncs continuï governant la ciutat. Les desigualtats són el gran repte a nivell global, però també a nivell local, en el que ens afrontem. A partir de la generació de desigualtats es generen altres problemes vinculats a aquestes desigualtats. Per tant, el fet de treballar a nivell local i dintre el nivell local o municipal, també a nivell de barris, fa que sigui una necessitat el poder aconseguir bons resultats. I aquests bons resultats, i la Núria ho sap, l'alcaldessa ho sap, només es fan si en aquest objectiu de construir ciutat s'aconsegueix una aliança entre tots els operadors socials, si podem utilitzar la paraula operador, que actuen en el territori del municipi. I aquesta és una pràctica que l'alcaldessa ha fet i que entre aquests actors o aquests operadors, òbviament hi ha el tercer sector social. La construcció de la ciutat no està al marge de la voluntat de construcció dels seus actors i per tant pensar que des d'un actor o pensar que només des de l'administració local, només des de l'Ajuntament es pot garantir la igualtat, es pot garantir uns serveis públics és un error. Només podrem garantir en aquesta construcció de la ciutat uns bons serveis públics, una implicació en acció comunitària de qualitat si comptem i concertem amb tots els actors que actuen en l'àmbit municipal i per tant a la ciutat. I per què? Perquè és obvi i s'ha demostrat que fent-ho així, a partir de la concertació de l'administració local i el tercer sector, hi ha més efecte, hi ha més impacte, es pot generar una acció més transformadora i moltes vegades doncs, proves a partir d'aquesta concertació poden generar projectes més innovadors. Amb l'Ajuntament de l'Hospitalet, igual que amb tots els ajuntaments, tenim en comú amb el tercer sector social que hem viscut anys molt complicats i això la Núria ho sap perfectament. Per això el que estem treballant bàsicament són dos temes que suposo que ella s'hi referirà, que és tot el tema derivat de l'habitatge. Sabeu que ara en un context molt més complicat, arran de la suspensió de la llei 24/2015 i també de la contractació pública, un autèntic mal de cap per l'alcaldessa de l'Hospitalet, que malgrat voler tenir com a objectiu doncs, afavorir allò que representa l'economia social, per tant, que tot allò que se'n deriva de la prestació de serveis d'atenció a les persones reverteixi sobre les pròpies persones i no reverteixi sobre un lucre particular, doncs moltes vegades, com ella sap perfectament, no és tan fàcil i encara que es vulgui, doncs no és difícil, però no és fàcil. Però en tot cas, nosaltres hem d'insistir i hem de procurar que en aquesta concertació i en aquests serveis d'atenció a les persones sigui el tercer sector social, és a dir, els actors no lucratius del territori, els que puguin oferir-ho no només per un tema de concepte, sinó perquè la qualitat del servei i perquè els excedents en termes socials d'aquesta prestació serveis acaben revertint sobre el territori. La Núria va néixer a l'any 1963 a l'Hospitalet. Perdó, 73, que no ho he llegit bé ara. La seva infància i la seva adolescència ha estat vinculada a la Torrassa i quan realment segurament fa un canvi i assumeix com a propis uns valors que l'acabaran marcant tota la seva trajectòria és quan va a l'institut per anar a estudiar a Bellvitge i quan veu els dèficits que el barri té en termes socials. La Núria va arribar a l'Ajuntament l'any 95 com a regidora de l'àrea d'Hisenda i de la regidoria Collblanc i Torrassa i durant aquest mandat es treballa el que va ser l'embrió del pla integral de Collblanc-La Torrassa a finals dels anys 90 o mitjans finals dels anys 90 que vindria a ser una prova pilot, si em permets, del que acabaria sent la llei de barris. Per tant, des de l'àmbit local veieu que hi ha un vincle molt directe amb processos de transformació social que es poden fer a nivells superiors.
va presidir el Consell Rector del Consorci Sanitari Integral, que va deixar el juliol del 2011, no abans sense mostrar el seu desacord polític amb el que era la decisió anunciada pel departament en aquell moment de retallar, de retallar pressupostos i de tancar l'hospital 2 de maig. Per tant, és una persona que no ha deixat mai, no, d'inspirar la seva acció política també amb aquells valors que la mouen. Aquest mes de maig, vaig acabant, ha estat escollida nova presidenta de la xarxa espanyola de Ciutats Intel·ligents i una mica el discurs, el plantejament que fa en aquesta nova responsabilitat és poder superar el concepte de la Smart City per traslladar-lo al que és una ciutat socialment intel·ligent, és a dir, vincular tot allò que es fa en l'àmbit local, tot allò que es fa des de l'acció política, situant a les persones en el centre de la seva decisió política. Res més, jo voldria posar també de manifest una cosa que és important i que jo sé que la Núria també moltes vegades i sempre que té l'oportunitat ho fa, és una alcaldessa. Encara estem lluny d'aconseguir la justa igualtat. Aquests dies es parla molt de la bretxa salarial entre homes i dones. Actualment, el 2015, la diferència salarial entre homes i dones per la mateixa feina en contractes indefinits era de 8.000 euros. Per tant, hi ha molta feina i jo crec que posar en valor que l'alcaldessa de l'Hospitalet sigui una dona i que a més doncs, lluiti per aquesta situació que encara és clarament desigual, doncs em sembla que valia la pena també destacar-lo. Res més, jo li vull agrair a la Núria que en el seu moment ens oferís fer la presentació. És una persona que ha estat molt arrelada, que és molt arrelada en el seu municipi, que jo diria que forma part d'allò que a vegades es diu de forma equivocada la nova política. La nova política per mi és la proximitat, és l'entrega, són els principis, són els valors i no sé si és nou perquè en realitat això és el que hauria d'haver estat sempre la política, però en tot cas agrair-li un cop més que ens hagi demanat poder fer la presentació i aprofitant la benentesa doncs que continuï confiant en la feina del tercer sector social a l'Hospitalet, perquè segur que ajudarà i contribuirà a construir ciutat. Gràcies. Doncs em sembla que començaré agraint les paraules de l'Oriol, evidentment. Jo crec que ja podria marxar, perquè amb tot el que ha dit doncs, no sé què més podria afegir. Però bueno, en tot cas vull agrair primer a la Fundació que m'hagi convidat, també a la persona que representa el diari El País per estar aquí, després serà la persona que dinamitzi el col·loqui i evidentment a l'Oriol i a les seves paraules. És cert que ha fet una presentació per mi molt maca i jo volia parlar una mica d'ell, no m'estendré, però saps que des de fa uns dies que vam coincidir a la cimera que es va convocar a la Generalitat de Catalunya per aquest recurs de la llei 24 de l'any 2015, t'ho vaig dir després i ho he anat repetint sovint, va fer una intervenció, en aquella reunió estàvem tots teòricament, no? Estaven els ajuntaments, estaven els sindicats, estaven les entitats del tercer sector, estaven les plataformes, estava el govern i també doncs, els partits polítics. Per tant, hi havia una àmplia representació del que suposadament eren tots els afectats per aquest recurs que s'havia presentat per part del Partit Popular. Quan li va tocar la paraula a l'Oriol, ell va fer simplement, no?, una observació, i és que en aquella taula mancava una taula molt àmplia, mancava una part important per a la solució del problema, que eren les entitats financeres i els bancs. I tenia raó. En aquell moment estàvem tots d'acord que teníem un problema que havíem de superar, però crec que la intervenció de l'Oriol, no, ens va fer pensar a tots que sense el pacte i sense concertació segurament no trobarem la solució dels problemes.
Per tant, crec que t'haig de felicitar, ho he fet en privat, però també públicament, a més per la de la teva presentació, per aquella intervenció que crec que va donar en el clau, no, del que necessitem fer en la nostra societat. I aquest esperit, no, o aquesta anècdota que explicava, és una mica l'esperit que té la taula del tercer sector, i el que representa aquest esperit és precisament el que representa també la ciutat de l'Hospitalet, el que jo anomeno model l'Hospitalet, que no deixa de ser un model de desenvolupament, un model de treball, un model de concertació entre els ciutadans, entre la societat civil i les administracions públiques, perquè en definitiva els que coneixem l'Hospitalet sabem que ha estat una ciutat que ha evolucionat, que ha canviat, que s'ha transformat gràcies a la suma, a l'esforç, gràcies al treball i als somnis que entre tots hem realitzat. L'Hospitalet és avui, gràcies a tot això, a aquest esforç col·lectiu, el segon motor econòmic, i això feia referència al Toni Millet, que també li vull agrair les seves paraules i aquesta, en fi, quasi ciutadania de l'Hospitalet, no? Que li ha fet canviar segurament una part de la imatge que tenia com a ciutat. Avui som la segona ciutat, o el segon motor econòmic del país, i això no ha estat fruit de la casualitat, ha estat una aposta decidida per la innovació, per als nous sectors emergents i també per desenvolupar la ciutat d'una forma sostenible. Per què hem fet tot això? Perquè creiem que només a través de l'impuls de l'economia productiva es generen oportunitats per als ciutadans i ciutadanes. Oportunitats en forma d'ocupació i oportunitats també en forma d'impostos que ens permeten redistribuir la riquesa que es produeix a la nostra ciutat. Parlar avui de l'Hospitalet és parlar de l'economia de Barcelona, de l'àrea metropolitana, de Catalunya, d'Espanya i d'Europa. L'Hospitalet és una part fonamental de la marca Barcelona, com són la resta de ciutats del nostre entorn, la resta de ciutats que conformen l'àrea metropolitana. Totes les ciutats tenim les nostres característiques, particularitats, idiosincràsia, però totes juntes, per descomptat, el que estem fent és col·laborar, és sumar en el conjunt amb la nostra singularitat. I aquesta és una condició sine qua non per al futur de les nostres ciutats i els nostres pobles. No, si recordeu, no fa massa anys, quan vam començar a parlar del desenvolupament de la ciutat, o quan vam començar, quan es parlava d'Hospitalet, quan es parlava de la resta de ciutats de l'entorn de Barcelona, es parlava de l'extraradi, es parlava dels suburbis, es parlava de les ciutats dormitori. Aquestes eren realment les ciutats que es van heretar del franquisme. En qualsevol cas, amb molt treball, amb molt esforç, hem estat capaços de donar-li la volta a aquestes ciutats i avui som ja centralitat. Abans els grans esdeveniments, els grans projectes passaven de llarg, ara no, ara s'aturen, ara es queden a l'Hospitalet. El mes de febrer, alguns de vosaltres, el delegat, em sembla que estava, ens acompanyava, delegat del govern, inauguràvem la línia 9. Això ens ha donat també una nova centralitat i ens consolida com a un punt estratègic de l'economia de l'àrea metropolitana i també de Catalunya. I possiblement és gràcies a aquesta centralitat que estem treballant en tres sectors que nosaltres considerem que podem desenvolupar des de l'Hospitalet i que poden reforçar també la marca Barcelona. Són tres sectors que són el turisme de negocis, el desenvolupament del sector de la cultura, de les indústries culturals i també la indústria biomèdica. Si alguns recorden, i em sembla que el Toni Millet ho ha anunciat una mica, quan es parla o m'ho has comentat, no públicament, però quan es va començar a parlar del desenvolupament de l'Hospitalet, de la plaça Europa, de Fira, del districte econòmic, hi havia algunes veus escèptiques. També hi havia molta gent que no es va pronunciar, però que pensava que estàvem una mica, en fi, desenfocats, que possiblement tot allò que estàvem anunciant no es faria mai realitat. Avui aquest és un centre plenament consolidat i ha contribuït evidentment la Fira i
també tots els esdeveniments que dins de la fira realitza, com el Mobile World Congress. Gràcies a aquest gran projecte que vam realitzar i que encara estem finalitzant, hem pogut aconseguir que tinguem en aquests moments 3.000 places hoteleres a la nostra ciutat i que, a més, aquestes places siguin de primer nivell i de màxima qualitat. I això ha fet que puguem desenvolupar un sector, el sector del turisme de negocis, avui ja som un referent en aquest sector, i que comencem a treballar en aquests moments un altre sector, que és el turisme esportiu. Aquest estiu passat vam ser el primer ajuntament de tota l'àrea metropolitana en tenir la distinció, un segell de qualitat, de turisme esportiu. Això per què? Perquè tenim uns hotels de primer nivell, perquè tenim uns equipaments esportius de primer nivell i, per tant, se'ns ha otorgat aquesta distinció. En aquest sentit, estem treballant, per tant, no només en desenvolupar la ciutat com a una ciutat acollidora en turisme de negocis, sinó també en el turisme esportiu. Dir una cosa, per nosaltres el turisme és positiu, no ho veiem com un fenomen negatiu. És generador de riquesa, és generador de treball, però tampoc ens enganyem, també genera despesa. I en aquest sentit vull tornar a reiterar la meva petició a la Generalitat de Catalunya de cobrar des dels ajuntaments íntegrament la taxa turística. És evident i té tota la lògica del món que si des de, no, són els ciutadans que directament són impactats per alguna de les molèsties que genera el turisme, també tinguem els instruments, els ajuntaments, per poder revertir aquests ingressos en forma de serveis de cara als ciutadans que són els que suporten aquests problemes. Però no només l'Hospitalet està desenvolupant el turisme com a activitat econòmica, sinó que nosaltres pensem que ens podem convertir en una de les ciutats dels espais capdavanters del sud d'Europa amb la indústria biomèdica. Amb la Plaça Europa consolidada estem treballant en un projecte de desenvolupament del sector biomèdic. A l'entorn nosaltres tenim, no ens hem d'inventar res, tenim uns hospitals tan potents com són el de Bellvitge i el Duran i Reinal. Tenim la Universitat de Barcelona a la ciutat amb tot el que significa de clúster formatiu. A més tenim els centres d'investigació, jo diria, de màxim nivell, com és l'IDIBELL i és l'ICO, tot concentrat en un espai relativament petit. El que volem és desenvolupar la Gran Via, tal com s'ha fet des de la plaça Cerdà fins a la plaça Europa, en aquest cas seria des de la plaça Europa fins al riu, per generar un clúster biomèdic que generi, en aquests moments tenim la formació, tenim els investigadors, tenim els hospitals, necessitem ara generar les condicions perquè les empreses puguin aterrar al nostre territori i que es pugui desenvolupar també la indústria biomèdica en aquest sector. I el tercer sector estratègic que estem desenvolupant és la indústria cultural. Hem posat en marxa la creació d'un districte cultural perquè entenem que les indústries creatives esdevenen en aquests moments un vector determinant per a la nova economia. Molts de vosaltres sabeu que la setmana passada estàvem a Brooklyn, estàvem en una trobada de ciutats, d'una xarxa de ciutats mundials que tenen districtes culturals, estàvem presentant el nostre projecte com un projecte central que es vol desenvolupar al mig de la ciutat de l'Hospitalet, però també es vol desenvolupar al mig del que representa tot el que és l'àrea metropolitana de Barcelona. En aquesta trobada vam tenir la possibilitat d'explicar aquest projecte. Veiem com és un projecte que mica en mica està atraient ja algunes empreses, alguns artistes, algunes galeries ja han creuat la Riera Blanca, han passat de la vorera de Barcelona a la d'Hospitalet i ja s'han instal·lat a la nostra ciutat, perquè veiem aquest projecte com un projecte, diguéssim, que té o que ens genera
genera tres oportunitats: la de generar creativitat, la de generar cohesió social i també la de generació d'ocupació. Tres eixos que estem convençuts que el que significarà és que donarem més i millors oportunitats a tothom, perquè en definitiva la cultura, a més d'enriquir personalment a cada un, no, dels individus, enforteix una ciutat. Una ciutat amb cultura és evident que atreu talent, que aquest talent atreu activitat i aquesta activitat atreu alhora més talent, que genera tot plegat riquesa, i en definitiva el que es pot fer amb aquesta riquesa és redistribuir-la. Alguns de vosaltres, a lo millor, us heu preguntat, no, què fa l'alcaldessa d'Hospitalet amb un fòrum social parlant d'economia, no, parlant de sectors econòmics. En fi, sembla que no té massa lògica. Però la resposta és molt senzilla. El nostre model és el de generar economia sostenible per garantir precisament els drets dels ciutadans i ciutadanes. Jo sóc una socialdemòcrata convençuda, i hi ha, no, com unes normes molt, molt bàsiques i molt senzilles. I per tant, els impostos considero que són essencials i importants per redistribuir precisament aquesta riquesa. Nosaltres volem crear riquesa i ocupació, no només ocupació, i això vol dir, perquè últimament parlem d'ocupació, però jo crec que hem de parlar no només d'això, sinó de salaris dignes, perquè hi ha moltes persones que en aquests moments treballen però formen part de la bossa de pobresa que tenim actualment. Per tant, ocupació amb salaris dignes, no només per uns quants, per tothom, perquè tothom tingui accés aquests llocs de treball, i perquè puguem redistribuir la riquesa entre els barris i els ciutadans que més ho necessiten, amb més serveis, amb millor sanitat, amb millor educació i també amb més llocs de treball. En definitiva, com deia, garantir els drets dels ciutadans. Estem patint, i s'ha dit, una crisi econòmica llarga, terrible, que ha afectat a moltes persones, que ha enfeblit a l'economia de la majoria dels ciutadans, uns perquè han perdut la seva feina, d'altres perquè s'ha afeblit el seu salari, d'altres perquè estan en una situació més precària laboralment, i jo crec que tots els que estem aquí, tothom té algun conegut, algun familiar, algun amic que s'ha trobat en una situació complicada en aquests anys de crisi. Alguns afirmen que la crisi ja ha acabat, que estem ja sortint, però que jo sí, la meva experiència com a alcaldessa us puc dir que la crisi, que els ciutadans i ciutadanes encara no han sortit de la crisi, que hi ha moltes persones, que hi ha moltes famílies que continuen desgraciadament enmig d'una crisi terrible, i no ho faran, i aquestes persones no sortiran de la crisi fins que no tinguin una ocupació, que no tinguin un treball i que no tingui un salari digne. Ahir coneixíem les xifres de l'atur, i segurament molts de nosaltres vam observar com el govern de Madrid va treure pit, perquè és la primera vegada que en 6 anys que es baixa, no, del número d'aturats, que es baixa dels 4 milions. Jo no és que vulgui posar aigua al vi, però jo crec que hem de llegir també la lletra petita, i hem de tenir clar que les dades d'afiliació a la Seguretat Social estan en desacceleració, que el 92% dels nous contractes són temporals i amb uns salaris molt precaris, i que tenim una possibilitat, jo espero que no es produeixi, però tenim el perill de tornar a una altra davallada econòmica en aquests moments. Fa temps que jo ho dic, les polítiques d'austeritat no ens trauran de la crisi. L'austericidi en els serveis públics és una xacra.
i per tant hem de combatre perquè aquesta xacra, perquè ens condena a més pobresa i a més desigualtat. Alguns dels estudis d'ONGs, d'entitats, tinc aquí una xifra que dona Intermón Oxfam, diu que si continuem aplicant les mateixes polítiques d'austeritat en l'any 2022, estem parlant d'aquí 6 anys, el 40% de la població espanyola estarà en una situació de risc d'exclusió social. És una xifra molt preocupant. Per tant, hem de treballar tots plegats perquè això es canviï de tendència. Durant aquests anys de crisi econòmica, i ho deia l'Oriol, els ajuntaments ens hem vist molt sols a l'hora d'afrontar la situació d'emergències socials. Pràcticament hem estat en solitari treballant, i en aquests moments, quan parlo dels ajuntaments com a actors que han estat en solitari, em refereixo als ciutadans, perquè no podem amagar la realitat que vivim en aquests moments a Catalunya. A l'any 2016, en aquests moments, a 3 de juny del 2016, hi ha ciutadans i ciutadanes que a Catalunya passen gana. Ho podem dir d'una altra manera, dir-ho més suau, però la realitat és que la gana existeix encara en aquests moments en el nostre país. I els únics que hem estat donant la cara, doncs, han estat les famílies, han estat les entitats i hem estat els ajuntaments. El govern de l'Estat s'ha instal·lat en l'immobilisme, negant els problemes, repetint que estamos mejor, que ya estamos saliendo de la crisis, però no és la primera vegada que ho dic, la realitat és molt tossuda, i per molt que un s'entesti a dir que no, la pobresa i la retallada de drets són una realitat en aquests moments. I amb aquesta situació hem de sumar un altre fet, que és la insolvència econòmica o la situació greu econòmica que pateix la Generalitat de Catalunya, que en definitiva, doncs, ha castigat les carteres, no, les polítiques socials i les polítiques educatives que els ajuntaments hem tingut que entomar i que hem donat continuïtat, que hem donat finançament i que hem sostingut en aquests anys de crisi. Per tant, hem estat molt sols en aquest llarg període, i també us ho dic, i ojalà que estigui equivocada i d'aquí 2 mesos hagi de dir públicament que vaig cometre un error, però poc confio en que aquesta situació pugui canviar en el curt plaç. Nosaltres, com a ciutat, i gràcies a l'esforç dels ciutadans i de les empreses, i a través dels seus impostos, de la seva contribució a les arques municipals, no només no hem tancat cap servei durant aquests anys de crisi, sinó tot el contrari, hem incrementat el pressupost de polítiques socials i també hem afegit sempre amb els recursos propis polítiques d'acompanyament a les famílies. Hem garantit l'alimentació de milers de persones, de milers de famílies, hem multiplicat per nou les beques de menjador, hem treballat per garantir l'habitatge i els subministraments bàsics, amb llei o sense llei, això ho hem de fer, i un veritable, per tant, el que hem fet ha estat un veritable pla de xoc real, social, des del món local. I deixeu-me que faci un incís, perquè l'Oriol ho comentava i és cert, fa un any, el mes de juliol, o sigui, pràcticament un any, el Parlament de Catalunya va aprovar una llei, la llei 24, que dotava per primera vegada un instrument, teníem un instrument que des de les administracions podíem fer servir específicament per lluitar contra l'exclusió habitacional. És cert que hi havia d'altres lleis, però també és cert que amb la concreció i amb les característiques de la llei 24, doncs no eren les anteriors. Fa pocs dies vam conèixer el recurs que per part del Partit Popular es va presentar, s'ha produït aquest recurs, i aquesta llei, per molt que no, hi ha algunes persones que diuen que es pot continuar fent exactament el mateix, no és cert. Hi havia alguns aspectes que la llei ens otorgava per primera vegada i que alguns municipis
o la gran majoria de municipis estaven fent servir per utilitzar, simplement, l'objectiu era molt senzill, era utilitzar els habitatges buits que estaven en mans dels bancs o de les entitats financeres o dels grans tenedors d'habitatge per el lloguer social. Hi havia, la llei ens emparava, la llei ens donava eines per forçar els bancs i aquestes entitats per treballar en aquesta línia. Desgraciadament, aquesta llei s'ha impugnat i el que nosaltres o jo anomenava expropiació temporal d'habitatges buits, això de moment s'ha troncat. Ara, amb aquest recurs, ens deixen sense un instrument jurídic que era essencial. En fi, la veritat és que necessitem aquest empar legal per treballar amb tota la seguretat que necessita una administració i que necessiten els ciutadans. I el que sí que us puc dir és que el meu compromís és de continuar treballant. És cert que no tenim aquest instrument legal, però també és cert que hi ha d'altres instruments, altres fórmules que podem fer servir per treballar en l'àmbit de l'habitatge i de l'exclusió residencial. En aquest sentit, estem treballant ja amb totes les persones o amb totes les entitats que van ser els promotors de la ILP que va promoure aquesta llei. També molts ajuntaments dels més grans de Catalunya. Estem treballant coordinadament perquè precisament totes aquestes polítiques es puguin dur a terme i en tot cas, a minorar la situació que el recurs ens ha generat. Necessitem, de totes maneres, i fa dos o tres dies ho deia públicament i li demanava al president de la Generalitat, un compromís ferm i un treball ràpid, i aprofito que tenim a la Eva Granados, que és diputada al Parlament, necessitem la llei el més ràpidament possible. Necessitem un instrument legal que ens doni cobertura als ajuntaments, als ciutadans, i que tots tinguem igualtat a l'hora de saber de quina forma es podem afrontar aquesta situació. Per tant, us deia que els ajuntaments hem fet front a aquesta situació d'emergència moltes vegades en solitud, però efectivament ho hem fet. Però no només tenim l'obligació de fer això. Jo crec que hem d'aixecar també una mica la mirada i pensar no només en l'avui, no només en el demà, sinó que hem de pensar a mig plaç. Hem de treballar per recuperar aquests drets que se'ns han robat al llarg d'aquests anys. I mesures estructurals que podem treballar-les, que podem iniciar-les. Moltes vegades segurament no correspon al món local fer tot això, però també és cert que si ningú s'hi posa, doncs ens hi posarem nosaltres i tirarem des del món local. I em refereixo o voldria parlar concretament de dos qüestions o de dos temes. Vaig acabant, eh? No esteu nerviosos, vale. Un és l'ocupació i l'altre és l'educació. Tenim un compromís per treballar en l'àmbit de l'ocupació. Segurament alguns pensaran, des de l'àmbit local no hi ha competències en matèria d'ocupació, però sí que podem fer coses, podem fer iniciatives, prendre iniciatives. Concretament a la nostra ciutat estem treballant amb els sindicats, amb les patronals, per establir dins dels plecs de clàusules administratives un salari mínim de ciutat. Aixecar el salari mínim que tenim en aquests moments, que creiem que és insuficient perquè una persona pugui tirar endavant, i concretar un salari mínim de 1.000 euros a la nostra ciutat. Ho farem des de l'acord amb la concertació, treballant amb els sindicats i les patronals. Jo crec que és el model de la concertació el que ens portarà a l'èxit. Però la pobresa i aquesta exclusió social que existeix d'una part de la nostra població no és exclusió només en temps de crisi, encara que la crisi ha estat llarga, però algun dia superarem la crisi, però també tindrem persones que estaran excloses de la normalitat. Sabem que ni l'Estat ni el mercat regularan això. No han estat eficaços per regular això. I per tant, creiem que
som des dels municipis els que també hem d'impulsar determinats canvis perquè tot això es pugui superar. Hi ha un element que és fonamental i l'Oriol ho anunciava, que és començar a treballar d'una forma diferent amb les entitats o amb el que representa el tercer sector. Hem de treballar i si no hi ha cap problema, hi ha un compromís per part del meu ajuntament que abans de l'estiu, i espero que sigui el mes de juliol, així m'ho han confirmat, puguem portar aprovació a nivell de municipi un acord al ple de l'Ajuntament per establir alguns mecanismes que ens emparin, no? El que parlàvem abans d'entrar a aquesta reunió, que ens emparin i que facin que preferentment l'Ajuntament de l'Hospitalet pugui contractar amb entitats del tercer sector. És evident que treballar amb aquestes entitats genera un retorn social, un retorn que representen moltes de les persones que esteu aquí, m'estic veient a moltes fundacions, entitats que treballeu cada dia en els barris i a la ciutat, i per tant entenc que si hi ha alguna escletxa legal perquè puguem fer un avanç en aquest sentit, ho farem el més aviat possible. Per últim, no voldria acabar sense parlar d'un tema que per nosaltres és fonamental, que és l'educació. L'educació des de tots els àmbits, no només l'educació reglada, l'educació que es dona a les escoles o als instituts. Quan parlem d'educació, parlem de que tota la ciutat educa, som una ciutat educadora, per tant, el paper no només de l'escola, no només de la formació reglada és bàsic i important, sinó que també tot el que es fa a la ciutat educa els nens i els joves. I en aquest sentit estem treballant durant aquests últims anys, malgrat la crisi, malgrat les dificultats i malgrat que hem estat molt sols, hem aconseguit programes, tirar endavant programes dels plans educatius en torn, incorporar la música, la dansa dins de les escoles en horari lectiu. Aquest gener vaig anunciar un projecte innovador, un projecte important com és la incorporació de l'anglès, o més que la incorporació, el complement que necessiten els joves de la nostra ciutat per tenir més habilitat en quant a l'anglès a la nostra ciutat, i per tant a partir del mes de setembre tots els instituts de la ciutat tindran la possibilitat d'incorporar agents, persones natives de llengua anglesa amb els alumnes de quart d'ESO, per tant reforçarem l'anglès, i tot això que no fem únicament des de l'escola, que fem tots plegats, si em permeteu, ja que estic en una fundació com és la Fundació Pere Tarrés, com estem en una fundació que treballa amb els centres d'esplai de moltes ciutats, vull agrair i vull reconèixer públicament el treball, la dedicació, l'esforç que durant tants i tants anys s'han fet per part de la nostra ciutat en el món de l'esplai. He vist alguns dels responsables, veig el Felipe Campos, també a la Merche, a l'Antònia. L'Antònia és la presidenta del Club de Sant Feliu, que avui celebra precisament el 40 aniversari de l'esplai. Per tant, ho poso d'exemple com un esplai que té un llarg recorregut. José Carlos, que també està per allà. Per tant, hi ha moltes persones que esteu aquí i que us vull agrair, no només a vosaltres, sinó al que representeu, a tot el moviment d'una xarxa que està atenent en aquests moments a més de 10.000 nens i joves, el treball que estem realitzant tots plegats. Uns esplais que no són els esplais de fa 40 anys, abans també ho parlàvem, els esplais han canviat, s'han actualitzat a les necessitats dels barris i als canvis que s'han produït a la nostra societat. I segurament sense el paper dels esplais, sense el paper de les entitats que ens acompanyen en la gestió del dia a dia de la ciutat, l'Hospitalet segurament no tindria res a veure el que és en aquests moments. Per tant, la xarxa, el treball conjunt és essencial. Per nosaltres és important desenvolupar econòmicament l'Hospitalet
per, tal com us deia, obtenir recursos per redistribuir aquests recursos entre els ciutadans i ciutadanes que més ho necessiten. Això és essencial, però el més important que té la ciutat són les persones. Estan en el centre de la nostra acció, estan en l'objectiu màxim polític del govern municipal i, per tant, tenim el privilegi, tenim la gran sort de que l'Hospitalet, a més de totes les coses positives que té, té una xarxa d'entitats molt gran, molt àmplia, molt forta, amb una llarga trajectòria, que s'estima la ciutat, que creu en les persones i que col·labora, que treballa incansablement per tirar la ciutat endavant. I això jo crec que és el més important que la ciutat té. Possiblement, no? En el passat es parlava molt de les transformacions del territori, de l'urbanisme, això era el que segurament els alcaldes i alcaldesses, no?, parlaven prioritàriament. En aquests moments jo crec que no hi ha cap alcalde, cap alcaldessa, cap persona que es dediqui a la política local que no parli de les persones. És un moment molt difícil, molt complicat, i el que tots pretenem és desenvolupar les nostres ciutats perquè aquestes persones tinguin oportunitats, puguin obtenir les mateixes oportunitats tots, i que puguem tirar com a societat endavant tots plegats. Per últim, us diré que estic molt satisfeta de tot el treball que hem fet tots plegats, però especialment satisfeta perquè demà rebem un reconeixement que no és un reconeixement a l'alcaldessa d'Hospitalet, que no és un reconeixement al govern municipal, sinó que és un reconeixement, un premi internacional a un treball col·lectiu fet per tots els centres educatius de la ciutat, fet amb 70 entitats socials que estan treballant cada dia. I es tracta d'un projecte per al que ens han reconegut a la xarxa de ciutats educadores, un premi que recollirà el tinent d'alcalde d'Educació a Rosario, Argentina, i que representa aquest reconeixement del treball que la ciutat està fent per als joves, per als infants a la nostra ciutat, generant unes dinàmiques d'inclusió, de treball en xarxa, de treball amb els ciutadans i ciutadanes, amb els veïns i veïnes dels barris, treballant en comunitat i, per tant, treballant de la forma que entenem que és la ciutat. Aquest treball, no?, aquest esforç col·lectiu que ens fa millorar, que ens fa créixer i que ens fa ser realment no només la segona ciutat de Catalunya com a activitat econòmica, sinó una de les ciutats més potents des d'un punt de vista social. Per tant, tot això no és simplement fruit d'una casualitat, no ha estat fruit de que algú se li ha acudit per al camí fer alguna cosa, sinó ha estat fruit del treball col·lectiu, de suma, d'esforç, de superació que representa el canvi que s'ha produït a la nostra ciutat. No em vull allargar més perquè crec que he anat una mica, ara sí, no? Ara jo us posaríeu nerviosos. Ho deixo aquí i espero que en el debat pugui aprofundir en alguns dels temes. Moltes gràcies. Bé, ara és el torn de vostès. Ja saben que el tràmit és molt senzill, és aixecar la mà d'una manera perceptible des de la taula. I si quan intervenen ens poden dir si són d'una entitat, de quina entitat són, doncs també ho agrairem. En primer lloc, avui estic aquí en condició de moltes coses. Primer, de veí del barri de la Torrassa i de la ciutat de l'Hospitalet, com a director d'Itaca, però també com a president del Consell de l'Esplai. I és més que res agrair a la Núria, doncs, que aquesta proximitat que deia l'Oriol, doncs, que reconegui, no?, el paper que estem desenvolupats no solament als centres d'esplai i d'acció social de l'Hospitalet en el territori, sinó que ho fem conjuntament. Ho fem amb un ajuntament que aposta per nosaltres, que aposta pel lleure educatiu, però també que aposta per aquesta acció social, per aquesta complicitat i aquesta mirada conjunta.
solament agrair, doncs, a la Núria un cop més que ens posem al servei per fer possible els reptes, no solament des del lleure, sinó també des de totes les vessants, no, que els centres d'avui dia, que parlava ella, doncs des de la inserció laboral, des del treball comunitari, des de la infància, des de la joventut, però en definitiva per aquesta igualtat d'oportunitats que tots busquem i que treballem, no, i que ens deixarem la pell. Per tant, res més, és a dir, felicitar la Núria, felicitar també la Fundació Pere Tarrés per aquest acte i per posar la mirada també en els barris de la ciutat de l'Hospitalet. Moltes gràcies. Bueno, Felipe, no sé si heu de dir alguna cosa. A veure, que quedi clar que en fi, no estava preparat, eh? Però en tot cas, jo crec que les paraules del Felipe donen una imatge del que realment senten, l'orgull que senten les persones que estan treballant a la ciutat per al que s'està fent. Un treball que moltes vegades no conegut, molt desconegut. Possiblement el que passa dins dels equipaments, moltes vegades hi ha molta gent que no s'assabenta, però és bàsic, és important, abans ho comentàvem. El que passa als centres d'esplai o centres oberts, el que passa dins dels equipaments esportius, que moltes vegades la gent pensa que això no té importància, doncs són elements cohesionadors, transformadors, educatius per moltes persones petites i no tan petites, que a través de l'esport, de la cultura, doncs canvien, es transformen, creixen i estem construint en definitiva millors persones i millors ciutats. Per tant, gràcies a vosaltres. Sí, Josep Maria Pasqual, d'Estratègies de Qualitat Urbana. Primer, felicitar-te per la gestió a Hospitalet, que realment heu posat el municipi en el mapa, però a mi em sembla que ho heu fet d'una manera molt diferent a la que expressa la frase que inaugura la vostra conferència. Generem economia per garantir drets, i el que vostè ha dit al principi, generem riquesa per distribuir. Jo penso que és justament al revés, distribuir per créixer. Per què? Perquè és evident, com vostè ha assenyalat, que el creixement econòmic genera ocupació, no sempre, però sí a vegades, i genera una base fiscal per finançar serveis. Però també és veritat que posar l'èmfasi en el creixement econòmic és el mateix que ens insisteixen les polítiques d'austeritat, comporta conflictivitat social molt, molt, molt forta, genera descohesió, per tant no genera capacitat de col·laboració. Què vull dir amb això? Que fa justament un any que es va aprovar, que es va donar a conèixer un dels millors informes, penso jo, de l'OCDE, que deia En això junts, es deia, i deia menys desigualtats per benefici de tots. I justament es fixava en això. I jo crec que precisament el que ha sabut aprofitar Hospitalet és aquesta capacitat d'atracció de Barcelona, d'inversions, de turisme, de fires, de turisme de negocis, d'estudiants europeus, i ha sabut jugar perfectament a una distribució d'aquestes capacitats. I aquesta distribució de les capacitats el que assegura és un creixement molt més fort i molt més potent de l'àrea, justament perquè hi ha una distribució. Si això només se centra en Barcelona, es té una ciutat que perdria la seva població, fonamentalment la seva població popular. I el fet de poder-la distribuir aquestes capacitats el que fa és que pugui créixer aquesta àrea metropolitana i es pugui continuar amb un desenvolupament de progrés. Per tant, jo penso que la seva política respon millor a una frase que més pròpia de l'informe de l'OCDE, que seria distribuir per créixer, que no créixer per distribuir. Gràcies. Molt bé, doncs segurament totes dues frases són vàlides aplicades a la ciutat. És cert que Barcelona
fa uns anys era una ciutat que era centralitzadora, que aglutinava tot el bo i que expulsava les coses dolentes. I en aquests moments, al llarg del temps, Barcelona ha quedat petita per la mateixa Barcelona i Barcelona avui, ja des de fa un temps, expulsa també doncs, algunes coses que no són negatives. Un exemple pot ser Fira. No? Ningú en fi, pot pensar que Fira va acabar a l'Hospitalet per casualitat. És evident que nosaltres també vam lluitar, però és evident també que Barcelona era complicat que pogués encabir un equipament de país com és la Fira de Barcelona. I és cert que en aquests moments Barcelona comença també a expulsar d'altres qüestions que nosaltres evidentment intentem aprofitar. Aprofitem tot el bo que surt, evidentment deixem passar tot el negatiu cap a altres territoris. Això m'entendreu perfectament, o sigui, no som acaparadors, som selectius. Simplement intentem agafar tot allò que és bo. Però és evident que, també ho dic, sense el desenvolupament econòmic, la nostra ciutat no sé com hagués entomat aquests 8 anys de crisi econòmica. Sense el desenvolupament de Plaça Europa i Districte Econòmic, sense el desenvolupament del Pla Hoteler que portem desenvolupant ja uns quants anys, sense els recursos que això ha generat a les arques municipals, possiblement hagués estat més complicat i més difícil multiplicar per 9 les beques de menjador, mantenir obertes les escoles bressol, continuar amb l'atenció domiciliària a les persones que tenen dificultats i segurament hagués estat impossible continuar donant suport al teixit social de la nostra ciutat, per molt que el valorem positivament i que per nosaltres és imprescindible i és essencial. Per tant, és necessari activitat, és necessari que aquesta activitat deixi impostos, deixi recursos i que aquests recursos entrin a les arques municipals perquè es puguin redistribuir realment en aquells projectes socials o d'altra tipologia que necessiten els ciutadans i que necessiten els barris de la ciutat. En fi, podem dir distribuir per créixer o créixer per distribuir. No sé si l'ordre de los factores altera el producte, no? Que quan érem petits això ho vam aprendre a l'escola. Però en tot cas, en fi, en definitiva el que volem és aprofitar la nostra centralitat dins de l'àrea metropolitana com una ciutat que pot desenvolupar projectes no només locals sinó projectes de país. Soc Valentí Agustí, soc alcalde del poble de Palafolls. Pels que no ho sàpiguen, compartim amb Hospitalet el curiós honor de que tenim una processó de legionaris durant la Setmana Santa. I aquesta és una de les raons per les quals jo estic aquí. O sigui que jo faig com aquell, i quan hablaré de mi libro? I us volia dir que aquesta història, que sembla una tonteria, doncs és un tema molt greu. És un tema molt greu perquè, clar, després de que han fet el que han volgut, segons m'explica la nostra secretària, el secretari, no hi ha cap capítol que impedeixi això fer-ho. No és com a Alemanya, que fer una desfilada de nazis seria impensable. No? Però bueno, dit això, ja que estic aquí, i continuem amb aquest problema, que penso que hauríem que fer una moció. Sembla que l'Ada Colau té un altre problema semblant, o sigui que potser tindrem una ajuda i podríem demanar que hi hagi un canvi de la Constitució respecte a aquest assumpte. No? Bé, el que sí que volia dir, soc psiquiatre, me dedico a l'atenció de malalts mentals, treballo des de l'any 75 en el Maresme,
i tenim una entitat també en el poble que es dedica a la rehabilitació de persones amb discapacitats que superen el 65%, amb un cert èxit, perquè a més hem tingut la sort de tocar la loteria i ha vingut Inditex a crear les estacions de distribució mundial de la majoria de coses d'ells, i ens han donat un cert privilegi d'obrir 6 outlets dintre del teixit urbà. Estem molt contents per això. I llavors el que jo me pregunto, que vosaltres també feu el mateix, i què serà que els legionaris s'enamoren d'aquests pobles que fan aquest tipus de treball social. Suposo que deu ser una casualitat. I només us volia felicitar per la població que tingueu. Jo havia conegut l'alcalde Corbacho i mai hagués imaginat que arribéssiu en aquests nivells, us dic sincerament això. Però la veritat és que la evolució és evident, només tens que anar a l'aeroport i veure com ha canviat la ciutat. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs és veritat que compartim una mica de neguit durant la Setmana Santa per aquest fet. També ara últimament compartim també amb la ciutat de Barcelona el neguit, no? Perquè es va fer aquesta manifestació aquest cap de setmana. Per tant, jo crec que aquests temes estan millor centralitzats en la capital, no? Que descentralitzats en el territori. Per tant, farem una proposta que, en tot cas, però sí que s'ha de dir que crec que aquest és un tema que no podem segurament evitar des del món local, perquè no tenim instruments. I jo crec que a la presència del delegat del govern, doncs m'anima, no?, a que prengui nota, perquè crec que aquest és un tema que hem d'abordar des de la Generalitat de Catalunya i veure de quina forma doncs evitem, no?, que... A veure, jo sóc molt partidària, i sempre ho dic, no?, de nosaltres com a ciutat som una ciutat que ho celebra tot. Som una ciutat amb una diversitat cultural molt àmplia, celebrem les festes de la primavera, però després tenim les festes majors de cada un dels barris, celebrem absolutament tots els patrons, jo diria, del mapa d'Espanya, perquè tenim moltes persones que han vingut, no?, d'Aragó, de Galícia, d'Andalusia, etc, etc. Per tant, ho celebrem tot, però clar, tot allò que és tradicional o que portem molts anys realitzant, és lògic, no?, que promocionem i que generem, doncs, tot el nostre recolzament. Ara, aquestes innovacions legionàries, doncs, la veritat és que ens han agafat a tots una mica amb el peu canviat. Mirarem, jo compartim, de tant en tant ens parlem, no?, parlem les nostres penes i veurem, no?, de quina forma des de la Generalitat se'ns pot ajudar a veure aquest tema, com el podem reconduir o centralitzar cap a altres poblacions més importants del nostre entorn. Jo sóc la Mercè García, perquè no em coneixeu, i bueno, sumant-me al que deia Felipe, jo vull posar en valor, perquè quan parlem del tercer sector i de tot el que farem, i nosaltres que sempre li diem a l'alcaldessa que cal fer més coses, cal fer més coses, no? Però jo crec que hem de posar en valor que Hospitalet va ser la primera ciutat, quan ningú parlava d'acords marcs amb entitats, això ni se'n parlava ni a la Generalitat ni enlloc, doncs va ser pionera. Quants anys fa, Pepe? És que lo firmo ell. Diria que fa 25 anys, no?, que era una cosa superpionera. No? I quan parlem molt del teixit associatiu que tenim a la nostra ciutat, pues també és perquè s'han posat les bases i els pilars i hem tingut un recolzament molt important, jo diria, de tots els grups polítics, fins i tot del nostre ajuntament, i també liderat evidentment pels nostres alcaldes, no?, i ara per la nostra alcaldessa. És una ciutat que no fa ni Barcelona, per exemple, dedica beques perquè els nanos vagin als centres d'esplai. I quan diem, per dir la meva entitat, pues nosaltres tenim entorn dels 500 nanos derives de serveis socials que venen al llarg de l'any, no? I això hi ha ciutats que és que quan nosaltres en parlem entre nosaltres això no passa, no? Llavors jo crec que igual que nosaltres com a ciutat hem d'incorporar i reivindiquem, ja hi vaig estar amb el Manolo, no?, parlant de coses que hem de fer, també com a ciutat hem de saber posar en valor i fer bandera, no?, de tot allò que nosaltres hem fet molt bé i que pot ser
una cosa que altres ciutats i altres entitats puguin copiar, perquè realment jo crec que han estat coses que gràcies a tot això, no? Pues ara tenim el teixit que tenim. Jo recordo quan la Núria era tenint alcalde d'Hisenda, no? Que sempre estaven dient-li, Núria, no cobramos, Núria, no cobramos. Pues són una mica gota malaya, no? Núria, no cobramos. No? I no cobraven mai, no? I ella va estudiar com fer-ho i ens pagava mensualment la subvenció. Jo no conec ningú que hagi cobrat mai una subvenció mensualment. No? I això vol dir, no, però vol dir que si un polític vol i té ganes, hi ha fórmules, no?, que s'acaben trobant per poder fer les coses, no?, i que tothom una mica surtin beneficiats. No? Llavors jo, com a deures de l'Ajuntament, crec que hem de recopilar la nostra història i de tot allò que hem sabut fer bé, fer bandera i explicar-ho, no? Perquè crec que això és un valor i quan diem model de l'Hospitalet, doncs això també és model de l'Hospitalet. Gràcies. Molt bé. Bueno, a veure, no us penseu, perquè clar, aquí estem donant una imatge, el Felipe i la Merche, aquí, com si no, tot és... I quan ens reunim, ja us asseguro que les reunions no són tan amables, que ells també proposen coses i que posen a sobre la taula temes. Jo crec que avui, no, tenen tot l'orgull de la feina feta i coincideixo plenament. Però és cert que, a veure, que hem de fer bandera, no? I hem de posar d'exemple, perquè nosaltres sí que és cert que hem treballat molt de cara endins. Hem fet la feina internament com a ciutat i de vegades no ens hem preocupat massa d'explicar el que fem fora de les nostres fronteres, ni tan sols fora moltes vegades de les nostres pròpies entitats. I jo crec que també una part de l'orgull de ciutat es genera tenint clar el que estem fent dins de la ciutat i poder també explicar-la doncs fora de la ciutat. És cert el que deia la Merche com a anècdota, és cert el tema aquest del cobrament. Jo recordo la primera reunió que vaig tenir amb els esplais que em volia morir perquè em van venir tots que no cobraven des de feia no sé quants mesos i clar, estaven desesperats. Vam fer una innovació, ara es parla molt d'innovació política i d'innovació en general, però bueno, vam fer una innovació administrativa en aquell moment, doncs, passant, no, d'una subvenció anual a una subvenció anual però fraccionada en el pagament. I crec que això va donar solució, no, a la problemàtica que teníeu vosaltres i a la situació econòmica complicada, difícil i complexa que també tenia el propi Ajuntament. Per tant, jo crec que això també és l'exemple de que quan vols, no? Quan tu proposes i quan hi ha iniciativa i hi ha bones propostes, doncs les coses surten. No? El mateix que parlàvem abans, si tenim, no, algun instrument on agafar-nos legalment, doncs segurament, perquè l'administració en definitiva tenim un problema i és que estem molt pautats, no podem fer allò que convinguem, hem de complir unes normatives, unes normes, moltes vegades normes que no ens agraden, que hem de complir, que ens complica moltíssim la gestió, que la complica no l'Ajuntament, sinó moltes vegades a les entitats. Jo sempre dic, no?, que de vegades no sé com hi ha entitats que demanen una subvenció, perquè el mareig, no?, que generem per donar la subvenció i per justificar-la i per fer tota la tramitació, doncs és tan llarg i tan complicat que no sé, no? Com... Jo crec que es va fer la llei perquè les entitats deixéssiu de demanar recursos a l'administració. També s'ha de dir que a l'Hospitalet això no ha funcionat i que continuen demanant el que consideren oportú i crec que a més s'ha de fer així, no? Perquè hem de col·laborar amb tot allò que considerem que és necessari i que és positiu. Per tant, m'agafo això dels deures de... No sé si tindrem temps de fer tanta recopilació, però ara que anem celebrant, no?, aniversari tras aniversari de diferents entitats de la ciutat, possiblement, no?, hem de cercar el moment per fer una història que ens faci recordar on estàvem, on estem i cap a on volem anar. No tinc més torn de preguntes ni de felicitacions. Agraïment al president de la taula d'entitats del tercer sector
per la presentació a tots vostès, perquè és el motiu de per què es fa el fòrum, i òbviament a la nostra convidada, que és una activa, a més, de les xarxes socials, i ahir llegint la seva biografia escrita, bueno, la autobiografia, parlava que havia nascut l'any en què Luther King va parlar de que jo tinc un somni, i a mi em sembla bé que els polítics, que han de parlar bàsicament de gestió de les misèries i les precarietats, també reivindiquin els somnis, perquè si no, no aniríem enlloc. Moltes gràcies a tothom, i em sembla que ens anem de vacances, no? Fins a... No? El fòrum. Normalment aquí us anuncio el proper fòrum, només us puc dir que segurament serà al setembre, però encara no tenim determinada la persona convidada, però rebreu informació oportunament i mentre descansarem tots una mica, treballant.